Bé, doncs, jo els volia dir que aquestes cantades obreres que es fan així ara avui aquí, a mi personalment us haig de dir que són les que m'agraden més. Aquestes cantades obreres en família, sense interès, i no sé, jo crec que tenen un caire que diferent de tot l'altre que es fa pagant i que es fa, no sé, important, per la part monetària. Jo en aquestes cantades us ho parteixo, us ho dic de sèrio, són les que m'agraden més. Així ja es porta molt bé, vinc. Bueno, avui n'he menjat i l'he trobat molt bo. I'm going to go.